Bon dia a tots i moltes gràcies per haver vengut. Començarem aquest acte en què celebram d'una banda els 15 anys de s'inauguració del poema Corpori Moscafera d'en Joan Brossa i d'altra banda celebram una altra cosa important, que és que han recuperat aquesta mosca que sabeu que fa uns anys se va perdre o que se'n va dur, no sabem ben bé com, i ara l'han recuperada gràcies a la feina d'Antoni Artigues, d'en Jaume Falcone i de la Fundació Joan Brossa, de la qual tenim avui a la seva directora, Ana Glòria Bordons. Bé, començarem amb aquest acte. Primer mos parlarà Antoni Artigues, després hi haurà un recital de poemes i després parlarà la directora de la Fundació Joan Brossa, Ana Glòria Bordons, i acabarà l'acte el rector. Gràcies a tots. Gaudium magnum anuncio vobis. Habemus muscam. Eminentíssima i reverendíssima mosca fera. Bé, moltes gràcies. Estic molt content de tornar a posar la mosca. El significat que dona en Joan Brossa la mosca és que aquesta pedra irregular és el caos de l'univers i de la humanitat. I la mosca que va dreta per amunt és la que posa ordre en aquest caos. Hem eh? recuperat la mosca gràcies a la sensibilitat de la Maria Antònia i del rectorat, que és el mateix rector que ja la va posar la primera vegada, gràcies a la habilitat d'en Jaume Falconer eh? i eh, gràcies a Samó que té la Glòria Bordons en en Joan Brossa més tota aquesta gent que ha col·laborat i participat i tots els que ara sou aquí i hi participareu i hi col·laborareu. Res més que convidar-vos a veure l'exposició d'embrossa a uh, Sarriera, els hi duràs, malent, eh? a veure l'exposició d'embrossa a sa Sarriera i uh, després, divendres, uh, per cloure aquesta setmana de la Moscafera, uh, farem Museu Miró, en el teatre Mar i Terra, a eh, les 8 de vespre, activitat gratuïta. Eh, I ara començarem a recitar. Jo m'agradaria que començassin eh, aquest tropell de joventut eh, a venir cap aquí. Hola. Avui t'estimo molt. No marxaré tan aviat com ahir. Amor meu, ets meravellós. El tens que de tardor. Ja veuràs, serà molt feliços. Dóna'm la mà. Mira que bonic quan plou. Déu meu, quin xàfoc. Quina olor fa la terra, no la sents? Avui no he tingut gens de tristesa. Ets meravellós, he pensat sempre en tu. Encara que no et vegi, sempre estem plegats. Però mira, ja sóc. Quan dius hola, el meu mirall reflecteix les onades. Quan dius marxaré, la terra és un munt d'ossos de paper mastegat. Quan dius home meu, les, les, muntanyes suporten la meva, prosperitat. prosperitat. Quan dius tardor, portes tardoral, netedat a les, les idees i la paraula. Quan dius dona'm la mà, la butxaca se'm descús pel pes del temps madurador. Quan dius mira el núvol, cavalca el seu castell. Quan dius Déu, la creu s'apodera de les carabats. Quan dius terra... Ningú no es troba en un replà més alt. Quan dius... Tristesa... Aspires a la son dels vells capvespres. Quan dius... Ets meravellós. L'ombra de la seva boca forta. Quan dius encara que no et vegi, em sento atret pel i llum. Quan dius que ja són les tres, es passa una porta natural i esclata vives... Exclamacions. Hola, bon dia. Jo llegiré un sonat científic per a Joan Brossa. Sonat del pur estrèpid. El vent lluita per a ser flor, la flor per a ser papalló, el papalló per a ser peix, el peix per a ser jo, i jo l'arrel de la creació. Sembla fosca, sentida no té so, pot no existir, no estant existeix, no vivim en la foscor tu i jo, però la terra es mou en justa processó. El món, un cap d'agulla m'has de bé, ni alt ni baix, no pots distingir-ne. Un bri és gran com el turó de re, amb mi, ja quan la lluna fa el seu ple, profund com l'aigua oscura en l'ocè, de l'univers i jo cap al primer. Jo diré un poema que es diu Caminant, caminant, arribo fins a l'horitzó. Caminant, caminant, arribo fins a l'horitzó. No poso un joc que ha fet històric. Només menjo rels i herbes. Poc dono la raó a qui es mou per contagi o practica l'acció sense cap activitat. La por fa collir flors en termes impossibles on mai ningú no ha sabut fer un pont ni s'han vist llums encesos enmig d'un sembrat però els vells sempre ballen on l'herba mai no creix. Fujo de pressa i guardo el que ha estat meu. El dia ja no en sent cap por ni cap desig. Només algun dolor pot suggerir el diable. Em plau d'imaginar l'univers com una cadena circular en què cap en ella no és la primera ni l'última. Camino i vaig d'un costat a l'altre i no em sap greu de no arribar a terme. A fer camí ja hi trobo complaença. Els núvols xuclen el vent, poso el cap al cim d'una muntanya i revesteixo de qualitats la passa que sap servir-se de les arrels. I, si tot comença per acabar, tot acaba per començar de nou. Tres poemes breus d'en Joan Brossa. Un home estornuda. Passa un cotxe. Un botiguer tira la porta de ferro avall. Passa una dona amb una garrafa plena d'aigua. Me'n vaig a dormir. Això és tot. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. poema. A tu, qui siguis, t'invito a trobar les coses en la transcendental bellesa com jo les trobo i tindràs el poema. Dos poemes breus. El primer se titula Conjugal. Si m'estimaves més, jo fora més amable. Si fossis més amable, jo t'estimaria més. Només del casament d'un home invisible amb una dona transparent, en resulta un matrimoni mai no vist. El segon, el recital. El poeta fa un recital acompanyat per un bateria. En començar hi ha 20 espectadors. Després 10, després 5, després 3 Després un, que s'aixeca i diu Val fer el favor d'aquell que no em deixa sentir la música. Els estudiants, intellectuals i artistes assetjats per la policia el 9 de març de 1966. Ressorts per dins del fons de coure el pa i caps tallats damunt d'un escenari. Tot qui qui para de filar qui encara guarda imatges a l'armari. Que la muntanya ocupi el lloc del pla, en el monument al calendari. La llibertat és com un sol llunyà que torna aquest corral més arbitrari. El pou dels pous aspira al mar, un mar que és un bosc però on la vida encén la vida. S'obre pel mig de la roca a l'atzar. La força catalana rom la brida i el ferro invulnerable al pla lunar es tinta de vermell i fa florida. Alpina, alpina, batum, farum, cortina, retina, besllum, costum, sordina, això, escaire, parar, dansaire, ressar, en l'aire. Aquesta es diu Sumari-Astràlia, és només la primera part, i diu En forma humana i evitat pel llenguatge, tiro els daus i obro els llibres. Ningú no balla com vençut. Els braços només aixequen per copejar en les mans, no pas per traçar cap signe. Observo els detalls del foc pintat per semblar una cara tothom es trepitja. Decortiquen els fruits i no se'ls mengen. Les banderes són del color del caos i les serpes la més traça dels vivents. La sal no evita que es podreixi el mar ni les lletres corresponen a la feina. La prova és que el poder fa d'únic centre i al món es produeixen artificis que pacten totes les conclusions i manes d'especulació que ens caldria abandonar. La força de les roques no pensa. Escric signes i lletres en una pell de bou. Trasllado el pensament, la terra, el cel i l'aigua. I tiro sorra sobre un mirall per observar-hi dibuixos capritxosos o per traçar-hi una lletra. Any darrere any esgarrapo la terra amb les ungles per poder tallar l'ombra que m'avança i penetra les arrels. La ment. Que el cor no parli als ulls de vagatats. Pensa el que vulguis i tindràs defensa contra l'obscura selva dels embats. Estén un arc cap a la teva pensa. Comença per voler fer-lo eficaç. No et senzill donar un fi de grandesa com a possible. Ho aconseguiràs si corres entre mil rere la presa. Sigues ambiciós en els teus fins i tingues del que vols idees clares arribarà que a fora com a dins afermaràs a terra el que prepares perquè la presa de tot ideal esclata en un combat i es fa real Festa avui només escric de l'iri i després la paraula amant perquè aquest vers Ritmi en brillant. I el primer amb l'adjectiu acíric. Ara aquí poso serenata. Tales el vers. Avui només escric la paraula conjures. I acabarà l'estrofa plata. Comença amb el teu nom, Victòria, i no continuo. Que avui només escric el pronoms tu i jo. Posa un mot que et plagui a Nòria. Amor, avui només t'escric ta, per tal que escric rimi en pessic. Final! Havies d'haver fet un altre fi. Et mereixies, hipòcrita, un mur a un altre clos la teva dictadura, la teva puta vida d'assassí, quin incendi de sang. Podrit botxí, prou t'havia devastobat la dura fosca dels pobles, donat tortura, penjat d'un arbre al fons d'algun camí. Rata de les més mala delinqüència, t'esquea una altra mort amb violència, la fi de tants des d'aquell de, juliol. Però l'has feta de tirar espanyol, sol i hivernat, gargall de la ciència i amb tuf de sang i merda, sa excremència. Glòria del Bunyol. Ha mort el dictador més vell d'Europa. Una abraçada, amor i el som la copa. Bé, en aquesta universitat tenim de tot, poetes i ara també hi ha glosadors i vos presenta en Miquel Àngel de Robert, que quan t'ha vist la mosca s'ha inspirat i diu que ha fet una glosa i ara la mosca entrarà. Les mosques per berenar, les mosques per berenar volen pel caos treginen. Bactèries també afinen els ulls per cercar menjar. Estupides que en volar creen descomposició. Ordre dins el caos no, aquest pic brossa va perdre les mosques són a la merda en a camps a l'educació. Ara en la Glòria Bordons és la madona de la Fundació Brossa i ha vengut a posta i us dirà dues paraules. Bé, jo estic impressionada per tot això que heu fet i heu muntat avui aquí. Eh, uh, segurament, en brossa, si hagués sabut d'aquest acte d'avui, de la reinauguració de la mosca o recuperació de la mosca, amb això n'hagués fet un poema, perquè, de fet, en si ja és un poema, no? Que una mosca desaparegui, i que després, doncs, ara estiguem celebrant la recuperació d'aquesta mosca, això és un poema de Brossa. Eh? A Brossa li encantaven totes aquestes històries, de vegades, diríem, una mica rocambolesques, no? Eh, podien ser, a vegades, una mica catastròfiques o no, però té molts poemes que parlen d'aquestes coses. A mi tot això d'avui m'ha fet recordar una, un prospecte de brossa, que són unes instruccions que són dintre d'un llibre d'artista eh, fet amb el Josep Niebla, que es diu El camí de l'oca. I aquestes instruccions són com per als jugadors d'aquest camí de l'oca, del joc de l'oca aquest, que no és altre que el joc de, de viure en aquesta vida. El que passa que per aquest viatge, diguem-ne, que fa aquest toca, hi ha un moment que resulta que van amb un cotxe i porten uns pallassos i porten unes disfresses i hi ha uns lladres que roben les disfresses i els pallassos. Aleshores, segueix tota l'aventura, tot el camí de l'oca, i quan arriben al final i són a punt ja d'entrar en la casella número 63, resulta que allà a la casella troben els pallassos i eh, troben les disfresses. Això d'avui és el mateix, sigui per atzar, sigui per, perquè, no de manera atzarosa, sinó el rectorat ho ha fet possible, altra vegada hem recuperat la mosca. Eh? I jo crec que tot això que heu estat dient del desassossec que es va escriure en el moment en què el Brossa va inaugurar això i que això era la representació entre l'ordre i el caos i entre la tranquil·litat i el desassossec, que per Brossa aquest desassossec havia de moure l'acció. I em sembla que això, aquest desassossec que han tingut aquí en Artigues, en Falconer, de no veure la mosca és el que els ha mogut a l'acció i aquesta acció han arrossegat aquí tota una sèrie de còmplices aleshores gràcies a això hem descobert qui era realment aquesta mosca eh? que això és un descobriment d'avui no sé si el puc fer públic <laughs> doncs aquesta mosca estàvem preocupats per com reconstruir-la i al final ha resultat ser una mosca cendrer i és per molt fàcilment recuperable perquè se'n venen moltes d'aquestes mosques cendrí. I és molt lògic perquè amb el brossa el que feia era agafar objectes que realment existien i posar-los en un context diferent per donar-los un altre sentit. I això és realment un descobriment. També me'n vaig molt contenta perquè m'acaben de fer un regal que, amb permís de Miquel Fiol, jo el vull mostrar que és això com a, si fos un entrepà del brossa, l'únic que aniria embolicat en paper de diari, de diari, no amb això, que és la mosca, la, la maqueta de la mosca que va fer el brossa i que la tenia el Miquel Fiol, que li va portar el brossa perquè s'encarregués de pensar en la, la mesura del tipus de pedra, totes aquestes coses. I per tant, ara me'n vaig amb, la mosca, eh? me'n tornaré. No sé si li faran pagar aquí eh, bitllet per tornar cap a Barcelona, la mosca, però estic agraïdíssima al Miquel Fiol per haver fet donació d'aquesta maqueta de la mosca, tal com volia el brossa que fos, eh, doncs per tornar-la allà on són els papers de, del brossa. I res, jo acabaria doncs, amb un poema que també dic que em plau molt que aquí a Mallorca formi part d'això que en diuen una marca brusiana, no? Ara parlem de territori i que els territoris estan marcats, doncs, a vegades, doncs, per una determinada empremta. Però se li tenia molta amistat eh, a totes les persones que coneixia de Mallorca, però també el territori, aquest territori d'aquí de Mallorca i és bo que aquest territori tingui una marca brusiana, representada a més a més per això de la mosca, que és tan, tan brusià. Eh? Eh, aleshores, el que li ha passat a la mosca, en certa manera, és això que eh, el Brossa va recollir també en un poema, que es titula Aigua de foc, i que amb aquest llibre d'itineraris brucians, on consta la, la mosca, perquè és, és marca bruciana, eh doncs deia, perquè és una mica aquestes circumstàncies que a vegades tenen les les obres com aquesta. Diu aigua de foc. En una obra d'art al carrer hi ha els condicionaments que van més enllà del gust artístic. A part d'aquest punt, hi pot haver algunes decepcions degudes als problemes que sorgeixen dels espais públics, com són el vandalisme o la mala conservació, no sempre previstos i que poden desvirtuar qualsevol entorn. Malgrat les noves tècniques de la imatge, a la sortida i a la posta del sol, l'aspecte dels núvols és vermellós. Moltes gràcies. bon dia a tots els que us vingut en aquest acte de recomposició de, de sa mosca en aquesta pedra que representa el caos, com explicava en Toni. Jo només per agrair la feina feta per en Toni, per en Jaume Falconer, també en Miquel, amb aquesta reproducció que, que ha entregat, dir-vos que per rectorat és un fet important de poder recuperar aquesta obra cultural en forma de, de poema corpori i que, evidentment, jo quan vaig tornar una miqueta a rodolar per aquest terreny sí que em feia falta perquè eh, fa 15 anys va costar una mica trobar el lloc per posar aquest, aquest poema corpori. Eh, ha estat molt fotografiada, vull dir que moltes vegades sortia d'aquí i veia gent que les fotografiava solament perquè sabien d'on venia, perquè realment Brossa va ser un artista, va ser un poeta que va col·laborar molt amb la seva universitat i ja us tinc que dir que eh, de records que tinc és haver passat una hora baixa amb en Toni, amb en Vial Mesquida, també amb, amb en Brossa, amb en Joan Brossa, xerrant de moltes coses que jo moltes vegades no acabava d'entendre amb aquest llenguatge un poc críptic, jo que som de criptografia, un poc críptic, però que realment sempre tenia aquest contingut encertat d'intentar eh, enaltir a la cultura en lletres majúscules. Per tant, recuperant aquesta obra de cultura, una cultura posada al carrer, amb aquest risc que torni a ser mutilada, però tampoc ens cansarem que cada vegada que la mutilin de poder-la recuperar. Moltes gràcies, a la feina feta.